al Salturdays. Què és el Salturdays? Una cosa molt divertida. Que teniu nens de 4 a 12 anys i voleu que cada dos dissabtes s'ho passin molt bé aprenent una miqueta d'anglès? Fent activitats diferents, fem una miqueta de cuina, una miqueta de manualitats, fem contes en anglès... Voleu? Si voleu, podeu venir amb nosaltres. Molt bé. Anem a mirar què és el que estan fent. Veniu.